Del Cercle d'Economies Feministes és un cercle de l'Ateneu Cooperatiu de Barcelona, Ecòpolis, i en formen part Almena Feminista, Equilàteres, COSalut i la Societat Invisible. L'objectiu del cercle és la transformació social feminista i democratitzar l'economia social i solidària a Barcelona. Almena es una cooperativa feminista que tiene diferentes ejes de trabajo que principalmente están enfocados en la transformación del sistema y la transformación también de los roles de género. Hablando específicamente del Cercle de Economías Feministas, algo que aportamos es la comunicación feminista, o sea, poder hablar y comunicar de una manera que sea inclusiva con diferentes identidades, con diferentes formas de vida, con diferentes géneros, y esto a la vez está muy vinculado también con la perspectiva interseccional. COS som una cooperativa de salut sense ànim de lucre i basant la participació col·lectiva. A COS tenim una àrea en la que treballem i acompanyem a les organitzacions i a les persones que en formen part, els processos de canvi i els conflictes relacionals que hi hagin. Durant el procés d'intervenció treballem diferents enfocs, aspectes vinculats amb els rols de poder, presa de decisions, en la comunicació interna i la capacitat de gestió de conflictes emocionals. I també treballem la pertinença al grup del que es forma part. La Ciutat Invisible és una cooperativa arrelada al barri de Sants, va ser una de les impulsores del projecte Ecòpolis i concretament al cercle estem des de l'àrea d'economies feministes i dinamitzant a nivell de xarxes d'intercooperació de les treballadores de la llar o bé també de les consumidores de serveis i per altra banda també tot el que té a veure amb acompanyaments a les cooperatives des de reglament de règim intern, organitzacions més sostenibles, etc. Una de les àrees que més desenvolupades té Equilàteres i amb la que tenim més experiència és amb tot el que té a veure amb la prevenció i l'abordatge de situacions d'assetjament a l'àmbit laboral. No qualsevol tipus d'assetjament, sinó totes aquelles situacions relacionades amb les violències masclistes. Assetjament sexual, per raó de sexe, orientació sexual, identitat de gènere, expressió de gènere i moltes altres situacions que s'entrecreuen i que estan relacionades amb tot el sistema sexe-gènere. És des d'aquí que nosaltres aportem al cercle una mirada experta i unes eines per poder abordar amb garanties, amb cura, una mirada reparadora a situacions de violència masclista que es donen a les organitzacions. Els eixos de treball del cercle són des de la prevenció de violències de gènere i violències masclistes, tot el treball de la corresponsabilització de les cures, també tot el que té a veure amb salut laboral, vida i feina, i la comunicació feminista i, per últim, la interseccionalitat. Les activitats que desenvolupem són des dels acompanyaments, acompanyem tot el que té a veure tant al sector de les cures, des de la part de l'autoorganització laboral o també des de la mancomunió de necessitats de cures, des del consum i des del treball, i també ho fem des d'una mirada transversal a dins de les organitzacions. D'altra banda, això en la part dels acompanyaments, també fem des d'activitats, xerrades, formacions que ens ajudin a assolir aquests eixos de treball.